commemorar les dates d'aquella manera, diguem-ne, una mica protocolària d'estar per casa o simplement per quedar bé, per cobrir l'expedient. N'hi ha un que precisament aquí a Arenys és especialment digne, en fi, s'haurà de recordar de manera especial, 1913. 1913 és la data de naixement d'en Salvador Espriu. I bé, en Salvador Espriu, per a moltes altres coses, perquè és un poeta i per a moltes altres coses va escriure una cosa que es diu Sefarat. No es diu Sefarat, m'equivoco, es diu La pell de brau. Però és tot un poema que es desenvolupa en una terra, en un país que es diu Sefarat. Que Sefarat vol dir Espanya. Vol dir Espanya en hebreu, no? Vol dir Espanya. I és un llibre que podríem dir que és un llibre, sens dubte, espanyolista. És un llibre molt catalanista, molt nacionalista català, molt pregonament català, però és un llibre espanyolista en el sentit de que, doncs, aquest desenvolupament català es produeix dintre d'un territori, d'un país separat, que vol dir Espanya, que això sí, és un país doncs, que ell aspira, confia, que serà capaç de reconèixer allò que diu la parla diversa dels teus fills, no? I que sabrà doncs, crear un ambient positiu per tothom. És un país que idealitza una mica. El que idealitza s'organa, lligams, entre els diversos seus components, lligams, diguem-ne, gairebé místic, no? Vull dir, d'una mena d'espiritualitat forta, profunda, pregona. I bé, aquest és un país que hi haurà uns ponts de diàleg, hi haurà una comprensió per les diverses llengües, no? Que es rebrà amb els braços oberts a la gent. Bé, i sobre això és la formulació, diguem-ne, jo deia abans mística fins i tot, d'una espiritualitat fonda, mig cristiana, mig jueva, però sobretot molt catalana, i també d'una espiritualitat que lliga amb aquesta idea d'una Espanya ideal, en la qual hi hem de poder tenir el nostre lloc. Això és, ja dic, 1913, el llibre es va publicar el 1959. No val la pena celebrar-ho i veure com ha anat això. I fins a quin punt s'ha produït aquest fenomen, això de separat, aquesta Espanya oberta, fraternal. Bé, segon aniversari, 1914, Constitució de la Mancomunitat de Catalunya, 100 anys de Mancomunitat de Catalunya, que va ser ideada pel catalanisme de l'època i molt especialment pel president Prat de la Riba, perquè fos, diguem-ne, l'embrió, el nucli central, el nucli originari, no?, del que havia de ser una estructura d'estat a Catalunya. No necessàriament d'un estat independent. No necessàriament d'un estat independent, però sí una estructura d'estat dins de l'estat espanyol, però, diguem-ne, prou administració, prou musculatura per dur a terme una tasca de construcció sistemàtica del país. Des de carreteres i posar telèfons fins a fer, doncs, l'escola del treball a Barcelona, fins a fer, doncs, escoles maternals, ja ho he dit, em sembla això, fins a fer l'Institut de la Dona, fins a fer la Biblioteca de Catalunya, fins a començar una xarxa de biblioteques comarcals, etc. De la Mancomunitat, 1914. Ara tothom, jo crec que fonamentalment s'ha de fer des de la Generalitat i des de la Diputació de Barcelona, o des de les 4 diputacions, més exactament, doncs, però amb la Generalitat de l'Alt, ja finalment la Mancomunitat venia a ser una mena d'esbós del que havia de ser en el futur un govern català, la Generalitat. I després hi haurà d'haver una altra celebració molt important el 2014, celebració 300 anys del 1714, 700 anys, per tant, del moment en què Catalunya, com a
amb poder polític propi, no com un estat independent, però sí com amb reconeixement, diguem-ne, de l'estructura d'estat dintre del conjunt de la monarquia espanyola, a través del fet que hi havia la confederació entre la Corona d'Aragó i la Corona de Castella, i dintre de la Corona d'Aragó també entre el Magistrat de València, de Catalunya, el Consell General de la Diputació General d'Aragó, etc. Però hi havia una estructura política pròpia, administrativa pròpia, que venia recollida en uns textos legals que venien de segles enrere, que era el que se'n deia les constitucions de Catalunya. Hauria de ser sempre el que avui en diríem l'Estatut, només que amb una procedència històrica més antiga i, evidentment, amb més competències que la tenim ara amb els estatuts. Bé, això són 3 celebracions que hauran de fer i que les hem d'aprofitar per veure on som. I val la pena de començar-s'hi a preparar des d'ara perquè veure on som i després fer que hi hagi molta gent a Catalunya que vegi que ara hem arribat a un punt en aquest període que va la segona dècada, el començament de la dècada del segle XXI, que és un moment molt decisiu. Aquestes 3 efemèrides que us he dit, l'Espriu 1913 i la Malcordat 1914, aquestes dues, millor dit, doncs indiquen que realment ja ens assenyala una cosa que és certa, i és que el catalanisme, o el nacionalisme català, com voleu dir-ne, en aquell moment inicial el catalanisme, se'n deia així, i encara se'n diu, en bona part, no era independentista. No era independentista. És a dir, quan es fa la mancomunitat, per definició, la mancomunitat no és una institució que respongui a una idea independentista, sinó la idea de la creació d'unes estructures polítiques pròpies, catalanes, però que es fan dintre del marc de l'estat espanyol. I el catalanisme de finals del segle XIX i de començaments del segle XX, doncs és un catalanisme federalista, per una banda, sobretot els sectors d'esquerra eren federalistes, el federalisme per definició no és independentista, altres feien altres plantejaments, per exemple, a les bases de Manresa es parla que hi hagués una configuració de l'estat espanyol semblant al que era l'imperi austro-hongarès, en el qual hi havia Àustria i Hongria, que estaven unides per la corona, però que cada un d'ells tenia la seva vida pròpia. Hi havia la voluntat que la guerra de 1914 va malmetre que en comptes de ser una doble monarquia d'Àustria i Hongria, hi ha sigut una triple monarquia, és a dir, d'Àustria, Hongria i Bohèmia, és a dir, la zona entorn de la ciutat de Praga. No? Bé. Però fixin-se que aquestes coses no són separatistes, són, diguem-ne, de reforma, de canvi, no? De lo que era l'estat espanyol, que era molt centralista, molt centralista, i molt unificador des del punt de vista lingüístic i cultural i de sentiments i de simbologia i tot, no? Però trencar això i fer-ne un estat en el qual els països, els diversos components de l'estat espanyol fossin reconeguts. Més tard es va entrar més en un plantejament més independentista, però sempre van ser sectors molt reduïts, no? Va haver una certa influència de l'independentisme, per exemple, irlandès, hi va haver una certa influència també de tot el trasbals, tots els canvis que va haver després de la Primera Guerra Mundial, amb la independència de Txecoslovàquia, el txec, sobretot, que eren uns personatges viscuts amb una gran admiració des de Catalunya, la guerra que va haver els irlandesos i finalment la independència irlandesa, que també va tenir, diguem-ne, molt bona premsa, però de tota manera, fonamentalment, fins a l'any 36, fins al moment de la guerra, i fins a l'any 39, fonamentalment el nostre nacionalisme no va plantejar-se en termes independentistes, en termes de federació, o bé en termes fonamentalment, als anys 30, d'un estatut d'autonomia potent. No van ser independentistes, doncs, en Companys, no va ser, doncs, el president Macià, no va ser, doncs, a nivell de Prat de la Riba, realment era el més nacionalista de tots aquests, a part del president Macià, però tampoc no va fer un plantejament estrictament separatista.
va conjuntament amb la gent de la Lliga, per exemple, la gent d'alguns partits de l'esquerra catalanista, van muntar, diguem-ne, campanyes per final una transformació d'Espanya a través de l'Assemblea Parlamentaris, etc. Però van ser sempre defensors de la identitat de Catalunya i van reclamar un marge important d'autonomia, d'autogovern. Es va introduir molt, precisament arran dels irlandesos, la paraula anglesa de self-government, que vol dir exactament això, autogovern. Però no van arribar a fer plantejaments independentistes. Bé, la guerra, evidentment, amb el desastre que això va significar, després el catalanisme viu com pot, als anys 50 i als anys 40 i als anys 50, en situació d'una gran precarietat, i aleshores, a partir del 1960, o 1958, 1959, 1960, les coses canvien i es reprèn, de fet, d'una manera clandestina, per tant, d'una manera, limitada en certs aspectes, però d'una manera cada vegada més a la vista, més sense amagar-se, amb més influència, amb més ressò, ve doncs, la reconstrucció del catalanisme que venia de final del segle XIX, que havia quedat escapçat després per la guerra civil de l'any 35. Ara, la gent que aleshores ve, doncs, també, efectivament, doncs, fan aquest mateix plantejament de mirar que dintre del conjunt de l'estat espanyol hi hagi un reconeixement de Catalunya. Bé, de fet, repeteixo, ara recuperem en Vicenç Vives, 1959, La pell de brau, escolta les llengües diverses dels teus fills, no? Això. Vull dir, respecta tots els pobles que hi ha dintre teu, l'espriu, no? O bé, doncs, en aquesta mateixa línia, doncs, es belluga es mou un home com en Vicenç Vives, que mor el 1960, molt jove, però mor en un moment que ja, ha lliurat a Catalunya tota una sèrie d'elements importants de reflexió que estan en aquesta línia d'afirmació catalana, d'optimisme català, de que ens en tornem a sortir, de que anirem endavant, de que farem de Catalunya un gran país. Ara, també sempre el situa dintre, concretament, dintre de l'estat espanyol. I bé, el mateix president Tarradellas doncs, està en aquesta línia, o bé, per exemple, abans, un home que va tenir influència en els sectors catalanistes dels 40 i 50, com el doctor Cardó, des d'una perspectiva més religiosa, allò que es diu Històries, un llibre important en el seu moment, que va ser Història espiritual de les Espanyes. Fixin-se que Història espiritual de les Espanyes no és un llibre independentista. De les Espanyes vol dir que considera que Espanya era un país plural. De fet, fins al segle XVIII s'havia utilitzat molt l'expressió de les Espanyes. Les monedes de Carles III posen Rex, el rei de les Espanyes. Bé, però bé, hi ha això, afirmació de país, recuperació, tornem-hi, vull dir, vam ser, desbandits, destrossats, etc. L'any 1936, l'any 1939, i hem de tornar poc o molt en aquesta mateixa línia.